Bona tarda. Des de Deas HR m'agradaria presentar-vos una vacant per a una companyia jove i dinàmica amb més de 10 anys d'experiència especialitzada en oferir serveis educatius a través de les TIC, que precisa incorporar una Project Manager. És imprescindible que tinguis entre 3 i 5 anys d'experiència gestionant projectes i equips de persones, amb habilitats en informàtica i un nivell alt de castellà, català i anglès. També és preferible que tinguis carnet de conduir B1. Si compleixes amb tots els requisits i consideres que el teu perfil pot encaixar en aquesta vacant, no dubtis en enviar-me el teu currículum a nciscar@deasaqr.com o a través de la nostra pàgina web a deasaqr.com. Gràcies!